El divendres 6 de març al restaurant Sant Patricio del Xinet es va celebrar un any més el tradicional sopar de la dona. Des de la regidoria de la dona es subvenciona part d'aquest sopar de germanor que començà passades les 9 de la nit amb l'arribada de les assistents al saló amb vehicles particulars o amb els autobusos que facilita l'Ajuntament. Un esdeveniment que aquest any ha superat les 610 dones. Pues la Setmana de la Dona, la veritat, enguany ha sigut molt exitosa. Estic molt contenta, perquè la gent ha acudit, la gent ha fet cas, com sempre, però enguany jo no sé per què tinc la sensació que un poc més. Trobo que la gent participa, trobo que la gent està col·laborant, mentalitzant-se, està per la llavor, i avui culminem, bueno, queda encara demà el concert i la mani del diumenge. Avui culminem el que són els actes per a les dones multitudinaris. Este sopar fa més de 20 anys que es celebra, però haig de dir que portem 2 anys batent rècords. L'any passat eren quasi bé 600 dones i enguany som 611, si no m'equivoque, molta gent. Això vol dir que les dones tenen ganes de tindre un temps per elles, de gaudir d'un sopar i de fer germanor entre elles, la qual cosa a mi em paga com a regidora, bater un rècord i a més mantenir-lo i després l'altre any augmentar-lo. La nit començava amb les paraules de benvinguda de Maria José Martínez, regidora de la dona, que agraïa la presència de les dones a aquest encontre. En finalitzar el sopar i rebre un detall realitzat pel Centre Ocupacional Hort de Feliu, era el moment més protocolari de la nit, on Martínez va agrair públicament a les associacions que cada any col·laboren en que aquesta setmana siga possible. Com l'any passat, la regidora va voler fer menció especial a una de les dones assistents. Aquest any ha estat per a Josefa Ribes Moreno, de professió camionera, que va rebre un ram de flors i animava les dones a tirar endavant. Vos animem, perquè la dona cuida, és una part de treball, bueno, avui en dia s'ha de fer-ho. Moreno és poder. Les festeres 2020 van realitzar el tradicional sorteig de regals que els diferents establiments del poble han regalat per a l'ocasió. Pues nosaltres hem vingut a representar a tot el que va ser les dones en general i sobretot al nostre col·lectiu, que són les festeres 2020. Tenguant, hem intentat apuntar-nos tots i sobretot les mares, que també ha sigut un detall convidar-les a totes les mares. I després hem fet la labor d'anar comerç per comerç local i demanar a cada comerç si podia entregar algun detall gratuït per després poder-lo rifar. I bé, la veritat és que estem molt contentes en el local comerç del poble perquè ens han donat 40 regals que podem rifar i traure benefici per poder fer unes bones festes. Les mares de les festeres van estar presents al sopar recolzant de manera incondicional a les seues filles. Dona, com a mares de festeres estem superencantats d'estar en les nostres xiquetes. Lo més bonic del Xinet, les festeres més guapes d'enguany. És la primera vegada que pugem a Sant Patricio el Dia de la Dona per a celebrar el Dia de la Dona en companyia de les xicones. L'any finalitzava, com no podia ser d'una altra manera, amb música i ball.